Scott va començar l'any 94, va evolucionar l'any 95, va tornar a renéixer de les seves cendres l'any 98 i ara, un altre cop, el tenim entre nosaltres, a l'Omega Rugal, aquest gran lluitador de la saga de King of Fighters que el tenim gratuït i en un mode un jugador molt, molt xulo. Espero que us agradi i si heu pillat la referència de l'entradilla, doneu-li like, subscriviu-vos i anem amb el vídeo. Hola a tots i benvinguts a la caseria del pollastre. L'objectiu d'aquest vídeo serà vèncer l'Omega Rugal, aquesta nova moda missió que hi ha en el KOF 15, joc molt recomanable si no el teniu. Per aquesta missió jo agafaré el meu team de tota la vida en aquest joc, que és el Robert, l'Elizabeth i el Terry Bogard. El Terry Bogard està molt bé, el Robert també i l'Elizabeth també. El portaré tots en blau, perquè el blau, ja sabeu que tots els ninots que s'agafin amb el color blau tenen més poder, perquè sí. I ja està, a veure què tal es porta aquest Omega Rugal. M'han dit que és fàcil, és facilet, però he vist alguns vídeos on es mostra tot el contrari, la veritat. Començarem amb el Robert, ja que és un personatge que jo li tinc molta... no molt carinyo, però sí la mesura ficada. I sé... bueno, que juga com un Ryu o un Ken de tota la vida, i a mi això em dona molta més confiança que si fos un altre personatge totalment diferent, d'acord? Com veieu, aquest Rugal és un tros d'home. Sempre ho ha sigut un gentleman, un jefazo de la vida, un machaca, un màquina, un àguila, un halcón, tot en una sola persona. Doncs ja veieu que té un teleport, no para de tirar Hadoukens, el desgraciat. Té dos tipus de Hadoukens, ja el Genocide Cutter d'aquesta versió treu un quartet de la vida. Me cago en sa puta mare, no em deixa fer res, cago en la mare. Vale, aquí sí que podem fer alguna cosa i un Repuken. Ai, pues l'Etre es curarà vida després d'això? Es curarà vida? Ah, no es cura vida, això és molt interessant. Això és molt interessant per nosaltres, la veritat. Joder! Si per tirar-nos flautes, els dos sabem... aquí! Ah, he fallat el càstig, són gilipolles. Vaya grab. ¿Y ahora qué? ¿Vale? Ah, ben castigat. Ben castigat. La veritat és que la IA d'aquest Rugal està bastant ben feta. Almenys per vèncer tipus casuals com jo, eh? No estem parlant de pro players, estem parlant d'una persona que porta sense jugar al joc uns quants mesos. Però bueno, ara el Terry, jo amb el Terry també és un personatge que en aquest videojoc està molt fort i li tinc molt carinyo. A veure, si deixo de jugar com un gilipolles, a lo millor fem alguna cosa, no? Però bueno, estem aguantant. Va. No puc fer res, eh? No em surt ni el Buster Wolf, és increïble. El Hadoken que surt cap a l'altre costat, el Power Jace. Però no puc saltar, no em deixa saltar. I ara, m'he tirat la flauta per a veure... encara segueixo viu? No, ja no segueixo viu. Me cago en la merda, o sigui, la veritat és que està molt, molt fora aquest Omega Rugal. Amb la venta de poquíssims atacs, tindré que buscar alguna cosa que em faci guanyar, alguna tonterieta, algun castig li puc ficar en algun moment, l'he vist, però ho miraré, la veritat. A veure, li salto la boca, no li trec res de vida en aquesta part de la partida. Aquí el puc castigar, va, ha sigut un castig de merda, ho sé, però què fas? Vale, això treu molt de mà. Vale, guai. Val, puc saltar aquí. El teleport aquest no puc fer res. Ah, he fallat el combo, la mare que em va parir. Això no fa res, no. Ho he tirat per tirar a veure si sortia volant, perquè la versió de dos... No puc saltar. La versió de dos barres sí que surt cap endavant. I ara... joder, tio. Teleport més láser, molt bé. No, un altre cop no, tio. Ai, ja m'ho ha fet dos cops i això és que no sé comparar-ho. Intento fer roll, no ho sé comparar-ho. A veure. Ah, mira, pues ha entrat. Vale, guai.
Vale, vale, és que estava amb la pressió de Repunkens fins als collons, la veritat. I dic, a veure què fa... Pues mira, ara estic en molt bona posició. Buah, s'han girat les tornes, el làser... Encara estic en vida, encara puc aguantar. Nah, xipeo amb el Repunkens. Està fort, però es pot guanyar, eh? No és algo molt... Uah, aquí fallo molt fort. Era un càstig, però no he aconseguit treure-li gens de vida, la veritat. No, tio, em té guanyada la moral amb els projectils. Ell sap que pot tirar-me projectils i que jo saltaré per menjar-me'ls. Increïble com salto per menjar-me Hadouken. És que no aprenc. No aprenc i ell amb cada cosa em treu un quart de vida. Ah, vale, vale. Passa com en el Street Fighter 4, que el Rugal salta per menjar-se els teus hits. I re, impossible. Anem a donar-li una volta de... una volteta, d'acord? Perquè em sembla que no ho estic plantejant del tot bé. He tornat a la pantalla de selecció de personatges per fer-m'ho mirar una miqueta i canviar l'Elizabeth pel Robert. D'acord? No sortirem amb el Robert, sinó que sortirem amb l'Elizabeth, que em sembla que pot, amb la seva habilitat de traspassar projectils, em sembla que anirà molt millor. A més que el Robert amb una miqueta de barra li pot fer bastant mal al Rugal. A veure si tinc sort. A veure. La veritat és que és un tros d'home. I el teleport... I el passo, em castiga la merda. Molt bo, molt bé. Això ja sembla el Street Fighter 2X amb el sacrifice, les agafades del sacrifici. Genocide Cutter em mata a base de Genocide Cutter. I clar, ara ja tinc por a reflectir-li tots els projectils. Salto, Genocide Cutter a la volta. A veure. La veritat és que la Elizabeth de primera no ho veig. No ho veig i això pot ser perillós. Això pot ser molt perillós per mi. Vale. Hola, però com ha cansat això? Però si ho he llegit. Ah, mira. Barrido into Hadouken sembla que funciona. Hadouken, barrido Hadouken. Escombrada Hadouken. Ah, bueno, no m'ha sortit el Hadouken, que soc tonto. Però... Ui, no. Defenc. Ui. Defenc. La parant-me overhead mai és el meu. D'acord, aquest cop que donen per dalt, sóc incapaç de defendre'ls. El barrido Hadouken està funcionant. I jo tinc 3 barres i he vist que entra, així que el tiro. Toma, sí, ha fet un Genocide Cutter per a veure si em pillava. Però té invulnerabilitat. Li treu molt poc aquest tipus de supers, eh? Però hem remat moltíssim amb el Robert. I això em dona molta esperança perquè encara queda el Terry. I amb el Terry és un personatge que a mi m'agrada molt. I estic bastant tranquil. Aquí he fallat molt fort. He fallat molt fort. El Rugal estava parlant i m'he confós. El Rugal estava mort en aquesta part. La veritat és que el Terry no hagués tingut que ni sortir. Si feia el combo bàsic de la vida. Uau, però quan m'ha tret un quart de barra d'un Genocide Cutter. Mare meva. I a més, projectil ja em pilla a l'aire. Molt bé, perfecte. No. Pinta malament, nois. Pinta malament perquè sóc un borratxo. Sóc un puto borratxo, no sé què fer. Un altre guardcancel, m'estàs vacil·lant, no? Una miqueta. Oh, toma! Ha colat molt fort. La veritat és que... Uf! M'ha costat i no he fet res a dretes. Però bueno, es guanya, és guanyable. Molt xulo, molt xulo. M'agraden molt aquests desafios. Espero que portin molts més. La veritat. Uf, la veritat és que ha costat molt més del que m'esperava. La veritat és que la gent m'estava dient que era bastant simple i la veritat és que no ho he vist simple en cap moment. També és que és veritat que porto molt de temps sense jugar al KOF 15. Ha estat molt guapo i m'encanta que hi hagi molt més contingut single player en aquests videojocs, la veritat. I a més que tots els streamers i tal s'estiguin volcant a crear contingut single player. Aquestes són coses que no passen amb altres videojocs.
i la veritat és que ho trobo molt a faltar, així que des d'aquí apoyem totalment aquest contingut. Espero que us hagi agradat el vídeo. Adeu!